tothom, com esteu? Gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, el programa del grup Terra Mar, en col·laboració amb Torre Pública i que emetem des del plató del Canal 20 d'Olèrdola. Avui coneixerem una trajectòria prou fascinant de Katrin Bergsrud, una pintora noruega, nascuda el 1969, que es va formar amb el mestre Odd Nerdrum. Des del 1991 ha fet de Catalunya la seva llar i també, en certa manera, font d'inspiració. Resideix a Torre Ramona, Subirats, ha desenvolupat un estil figuratiu, lírico-poètic. Després li preguntarem si el que estic dient és cert o no és cert, especialment en oli, que fusiona la llum mediterrània amb arrels nòrdiques i crea atmosferes que són evocadores i també espirituals. Ja fa uns quants anys va presentar a Vilafranca, la seva exposició Entre cel i sol, que va reunir 24 obres creades especialment per l'ocasió. L'artista reivindicava la natura com a catedral, connectant el mite i la humanitat mitjançant una tècnica rigorosa i un profund respecte pel bon ofici. Doncs, benvinguts i benvingudes a un recorregut que serà segurament emotiu i estètic per la pintura d'un artista que ha fet del diàleg entre el cel i la terra la seva gran inspiració. Katrin Bergsrud, benvinguda a Terra de Marca. Gràcies. Escolta, tot el que he dit és cert o m'he inventat coses? No, mira, sí que és cert que vaig estar pintant amb el mestre Nerdrum, però en general autodidacta. Mira, des de petitona, que jo volia ser pintora, o sigui... Ja des de petita ja dibuixaves i pintaves? Sí, i tenia... O sigui, me'n recordo de petita veure el meu pare, que sí que dibuixava i pintava també com a hobby, pensant, això vull fer quan sigui gran. Però no sabia que es deia artista o... Saps? Però mira, doncs ho he seguit. Al final va ser així, al final va ser així. Hem dit que des del 1991 doncs, ets aquí a Catalunya, t'has quedat aquí i has anat fent la teva obra aquí. Com vas arribar? Com és que arribes a Catalunya i, a més, no només arribes, sinó que t'hi quedes? Normalment, quan s'instal·la en un altre país, o és per coses molt dolentes, o per amor a una altra persona, però en el meu cas era de curiositat, no sabia res sobre Catalunya. No coneixies el país? No, simplement que hi havia molt de cultura i art, i em picava la curiositat. Ja havia viscut un any als Estats Units, un any a Dinamarca, i va ser amor a primera vista en Barcelona. O sigui, va ser abans de les Olimpiades. El primer cop va ser el 90, que a veure Barcelona, i el 91 ja estava aquí. Ja t'hi vas quedar. Sí. I com ha influït en la teva obra, diguem-ne, a partir d'aquesta data? Podem dir que el país ha influït en la teva obra? Sí. El que m'ha fascinat de Barcelona, perquè vaig acabar en el casc antic, i això era abans de les Olimpiades, quan encara era una mica Barcelona, no de l'antiga Barcelona. Va ser abans d'aixecar els adoquins de plaça del Pi, fins i tot. O sigui, tots aquests espais i totes les botigues antigues... No sé si t'agradava més aquella Barcelona o la d'ara. Aquella. Aquella, Sí. Estem una mica d'acord. Sí, no, hi han desaparegut autèntiques joies i em fascina la història i les pedres, o sigui, no sé el que tinc jo amb els edificis fetes de pedra i això. Mira on he acabat parar, a Torre Ramona, que també part de casa meva és l'antiga muralla, on tinc, saps, davant del Palau Graia, i m'agrada molt, no sé, saber que hi ha hagut gent que han posat una pedra sobre l'altra, és que em fascina, no sé, i també els catedrals també sempre m'han fascinat,
no pensava pas que acabaria pintant grans obres en l'Església Catòlica, però com a edifici... d'aquestes obres. Sí, però com a edifici, no sé, m'agrada molt també. I dibuixava sempre molt, em sentava allà, i era quan encara era gratis d'entrar a la Seu, per exemple, a Barcelona. Ara, segons quins llocs, s'ha de pagar. No, ja has de pagar, o sigui... Que també em sembla bé amb tot el turisme que hi ha, perquè també sempre també s'ha de mantenir millor, no? Però, bueno, després també he viscut a diverses ocasions a Barcelona i també quan els nens, tots els meus, tinc 3 fills que tots han nascut aquí a Catalunya i quan eren petits vaig marxar de Barcelona a Montserrat, bueno, al Bruc, a peu de Montserrat. Vaig estar 14 anys allà, després de nou a Barcelona, però jo necessito la terra i el sol, jo necessito arrelar-me, m'encanta el mar, però jo necessito camp. I sempre, el Penedès sempre m'havia cridat molt el paisatge, m'encanta el cep com a planta i les vinyes, és que ja he trobat el meu paraís. El teu lloc per viure. Evidentment parles molt bé el català, parles molt bé la llengua. Com va ser la teva trobada amb la llengua? Perquè quan vas arribar potser ni sabies que aquí es parlava una llengua diferent, no? No, jo no, ni que... Bueno, jo tinc la meva... Jo estimo profundament a Catalunya i també és una història també vinculada amb el Penedès, perquè en aquell moment vivia a Barcelona i començaven a donar nissaga de poder cada migdia. Sí, que precisament estava centrada en les vinyes. Sí, aquí en les caves de Naveran, que ho van filmar, i jo vaig dir, vale, perquè no sóc gaire bon, per això sóc autodidacta amb tot, perquè no posar-me en un pupitre i seguir una classe, com que no. La teoria res. Sí, no, llavors m'agrada investigar i aprendre jo sola, no? I mira, va ser, el meu curs de català va ser, i clar, les sèries aquestes t'enganxen, no? Llavors, nissaga de poder va ser el meu curs de català. Està molt bé, és una bona manera d'aprendre'l, també. Parlem una mica de la teva pintura. Quins són els temes que t'inspiren? Ja ho has dit una mica, també, no? Vull dir, el camp, diguem-ne, l'espai natural, no? Sí, però també... Què t'inspires, tu, bàsicament? També en els drames atemporals humans, no? Perquè això també em va fascinar des de petitona, que vaig veure una exposició de la Pompeia, a Noruega, I aquell gos que està així, saps, que semblen unes escultures congelades en el temps que va passar la lava en el Pompeia, i em va fascinar que, com que, ostres, és tan... expressa un sentiment de debò, de dol, o la mare que guarda el seu fill de la lava, no? I em va fascinar això. Les històries en l'òpera, també des de petitona, em fascinava això de que... O el Goethes, Werther, no? Que el sentiment d'enamorar-se no té temps. S'enamorava la gent fa... Tota la vida ha sigut igual. Sí, exacte. O si algú és mort, és trist. Encara que amb certes... Bueno, que la gent també ho paeix amb diferents cultures. Ho pots viure de diferent manera, el dol, no? Però aquests sentiments humans atemporals també em fascina tremendament i com que sempre també la meva llengua en la pintura ha sigut figurativa, no fotogràfica, no m'agrada, perquè per mi ja pots fer una foto. Exacte. Sí, però...
Si s'assembla tant en una fotografia, ja pots fer la fotografia. Sí, per mi és més, o sigui, buscar algo més poètic i algo més, no sé, aquella cosa que està entre jo i la pintura o la tela, i el que vull explicar, doncs deixar veure que és un quadre pintat, no és una foto. Tu dius que, bàsicament, el teu art és figuratiu. Tu has treballat també en difusió, diguem-ne, d'aquest art, no? De la pintura figurativa, no? Sí, perquè suposo que ja ho sap tothom, que viure de la pintura o en art en general és difícil i sempre has de buscar... Has de fer altres coses. Sí, però sempre he buscat temes d'art, o sigui, vaig portar una galeria, vaig portar una residència internacional per artistes... Comissària d'una exposició, també, no? Sí, també per al Museu MEAM, també vaig col·laborar durant una temporada i vaig fer de comissària del meu mestre Oddner Drum, allà una exposició molt maca, sí. Aquest art figuratiu, en el món actual, que és aquest món digital, de la intel·ligència artificial, el món de la globalització, té cabuda encara? I tant, ara està tenint com un renaixement, de fet, sí, perquè, aviam, o sigui, les modes van i venen i tornen i se'n van, i ara és un moment que l'art figuratiu està realment creixent molt a tot arreu del món, o sigui, és el moment per més art figuratiu ara que fa 20 anys, per exemple, o 15 anys, no? I, bueno... De totes les teves obres que has anat fent, què et sembla? Què podries destacar? Quines podries destacar? Suposo que totes tenen una cosa o una altra per tu, no? Sí. Però en destacaries alguna? Bueno, o sigui, com que ja també he fet coses en murals de grans tamanys en l'església, evidentment són molt importants per mi. Però jo puc fer quadres de superpetitons fins la que està estartit, que són 65 metres quadrats. O sigui, no... I, de fet, quan m'ho van proposar, em van dir, és que ja hem preguntat a altres pintors que viuen allà a l'Empordà, però no s'atreveixen. No s'atreveixen a fer-ho. Però no em va fer... No, és que jo pensava, bueno, sí, són molts metres quadrats, però si pinto quadros i poso un darrere de l'altre, doncs ja tens els metres. Clar que sí, és un repte. De fet, aquest mural era una obra inacabada, no?, d'en Ramon Pujol Boira, oi?, que l'havia iniciat, no? Sí, el projecte l'havia fet 100% amb dibuixos i també explicat amb paraules i això, i havia començat a pintar un tros d'una tela, no? I malauradament al faltar, doncs, ell i no ho trobaven amb algú allà que ho volgués agafar, perquè, de fet, quan em preguntaven, no et fa por fer alguna cosa tan gros? I jo dic, no, la vestida, tot això, no. El que em fa por és no fer-ho prou bé en el seu nom. Això sí que em tenia... I també, com que tenia que pintar-ho al acrílic, que no m'agrada pintar amb acrílic, el meu és m'encanta pintar a l'oli. A l'oli, la pintura a l'oli és la teva especialitat, per dir-ho d'alguna manera. Això també va ser un gran repte i seguir una mica... O sigui, jo tenia que seguir els seus dibuixos i el seu... Clar, és que potser la responsabilitat gran és aquesta, no? Perquè una cosa és quan tu inicies tu i, per tant, tu planeges com vols. Però aquí ja tenies una obra, diguem-ne, preparada, no? Però sí que vaig aprendre molt i
Per això vaig ser capaç de fer la següent, que és en Sant Pere de Pals, l'església allà. I aquesta sí que és una obra molt especial per mi i 100% meu, no? Aquesta església de Sant Pere de Pals és una església que està declarada patrimoni per la UNESCO, no? Sí. I aquest mural és tan gran com el de l'Estartit o és diferent? Són 2 arcs, perquè al restaurar el poble de Pals, el metge que ho va pagar tot, doncs volia passar amb el seu cotxe i allà hi havia 2 com absis laterals que li feien nosa i els va treure. Com que en fan nosa. Sí, allà van quedar amb 2 arcs com 2 ferides, no? Perquè el reste de l'església no pots tocar, perquè és pedra antiga, saps? O sigui, no, i de la UNESCO, no? Llavors, però allà, sí, perquè es podia fer alguna cosa. Com et va arribar aquesta feina, diguem? Mira, és que això també és una cosa que m'he trobat amb una església catòlica, amb uns mossens tan bona gent. Ets catòlica, tu? No. No. I mira, és que, però precisament ells no m'ho van preguntar mai. I he dinat no sé quantes vegades, perquè ja eren un grup d'amics, no?, els mossens aquests. Sí, és que els tinc una estima tremendo, perquè no van dir mai per menjar, mai. O sigui, només converses interessants, també de risses, i clar, quan et donen la clau de l'església, que normalment són així, i és casa teva, i és com... Uah, és que dona respecte, no? I treballar en un ambient així, i no sé, és que... Bueno, llavors, en aquest grup d'amics de mossens, doncs, hi està també el Tàber, que és el mossèn de Begur, de Pals, de diverses parròquies allà, i m'ho va dir, mira, Caterina, tinc aquestes 2 ferides, vull que facis un projecte aquí. I, bueno, sí. Ja veig que t'has passat bé fent-ho. Buah, sí. És que, però quan entres així, en projecte així tan gran, és que et tornes una mica boja, perquè només penses en això. Quan dorms, somies d'això. T'absorbeix. Sí. Ara ho has acabat ja? Està acabat, el de Pals? Bueno, sí, aquest també hi havia, dins d'un dels arcs, hi havia una porta que han tret de fusta i vaig fer el disseny per el vitrall que s'instal·la aquest mes que ve. I en un principi l'obra totalment acabada, vernissada, 2 capes, però vam tindre... Aquí vau tenir un problema. Sí. Vau tenir un problema. Ja fa 2 setmanes, un individu doncs entra i amb un rotulador doncs guixa en un dels murals, sí, en el retrat que jo havia demanat al mossèn Tàber de fer de model per Sant Pere, perquè ha sigut un Sant Pere, perquè sempre està oberta aquesta església. I entra gent que són creients, que no són creients, i ella, no sé, és que... Acull a tothom. A tothom, és un sant. I jo vaig dir, va, Tàber, has de fer tu de model. Sí, la imatge de Sant Pere és el mossèn. Sí, i aquest individu, doncs, en Pals tothom estima el Tàber, menys aquest individu. I mira, però és que no calia fer el que va fer, i també amb unes frases molt lletges que... Creus que és una cosa personal amb el mossèn? Sí. És una cosa, un fet personal que té aquesta persona amb el mossèn? Va ser un atac al mossèn, i també em dol perquè és que la gent
ja sé que hi ha hagut moltes coses a lo llarg de la història, i la Inquisició i no sé què, però és que deixem-ho passar ja. És que, ja fa uns quants anys, això. Sí, precisament, és que ja ho veiem en les guerres, és que com volen que hi hagi pau en Gaza, per exemple, és que va en herència a l'odi. O sigui, així mai es fa... És impossible. Sí, aquest odi que va en herència és que vale. L'Església han demanat perdó per no sé quantes coses i no tots els mossens són dolents. Tots els que he conegut jo... Són bons. Ni un de... És que, mira... Jo en conec uns quants de bons, també. Mira, és que són extraordinaris i és que, no sé, però bueno, pues ara l'ho he de restaurar. Ara s'ha de restaurar tot. És complicat restaurar això? No, bueno, sí, no. Aviam, la primera capa del retolador vam cridar la restauradora de la Catedral de Girona, la Laia, que va fer una superbona feina, però ha quedat... Llavors, ha quedat cosetes que es veu, no? I com que és una obra que té que estar ja molts anys, doncs jo vull que estigui... Bé, ben acabada. Bé. Sí, llavors ja entro jo la setmana que ve per treure el vernís amb molta cura i retocar el que s'hagi de retocar. Esperem que no torni a intervenir aquest... No, mira, no, han dit que el bisbat ha dit que probablement posaran càmera perquè fa 15 anys també es va robar una escultura de Sant Pere allà, antiquíssima, i que no s'ha tornat a trobar mai. O sigui, és... Anem acabant ja, perquè els 25 minuts passen volant. Obres teves al Penedès, en tenim? Sí. Vaig també fer una restauració en Can Cartró, també una joia del noucentisme, i no ho sabien que era del noucentisme. Jo a primera vegada dic, ostres, teniu aquí una obra del noucentisme que bueno, era una per restaurar, que estava en molt mal estat. I també fa poc em va demanar també l'església de Sant Sadurní d'Anoia que es faran 2 obertures, 2 finestres noves, de fer 2 vitralls allà, i això em fa molta il·lusió, perquè, clar, jo visc aquí, treballo molt per l'Empordà, però el meu casa meva és aquí al Penedès, no? Perquè tu has fet vitralls a Estartit, també vas fer vitralls. Sí, vaig fer... Més enllà del mural vas fer uns vitralls. Vitralls, sí. Algun projecte de cara al futur tens ja o estàs esperant a veure què? Si algú té una església, perquè... Ara és el moment de fer coses a les esglésies. És una mica tornar a l'art antic, no? Aquell art que precisament es feia molt a les esglésies, no? I que es va deixar de fer en un cert moment. Exactament. I també la pintura... És que necessitem bellesa avui en dia. Bueno, sempre han hagut guerres, però és que necessitem coses boniques també. És que és així. Doncs, Catherine, ha estat un plaer parlar amb tu sobre pintura i sobre aquest art, i torna quan vulguis. Sí, no, ja t'ho he dit abans, de pintura, uf! Tenim tema. Doncs ens tornarem a veure segur. Moltes gràcies, gràcies també a vosaltres. Nosaltres tornarem, com sempre, la setmana que ve i us esperem aquí, a Terra de Marca 21. Que tingueu una molt bona setmana.